Intram dins le món del doblatge amb de joves en plena pràctica. Pendent les vacances, aquella activitat foguet prepausada pel Centre Occità del País Castres. Mama, virgule, avem portat el menjar. Mama, avem portat el menjar. Bonjour, madame. Darrere la jornada d'estatge per a aquests infants, és temps de passar darrere el micro. Fazem arrel del tot. Deixes el boleto i torna a la nostra. Nous, et nous. Il y a un petit personnage qui s'appelle Michel dans le cas. És Laurent Labadie qui dirigeix en partit el taller de doblatge que necessita un pla bel escalfament. Sem nosaltres que parlem més fort. Dos junts fogueren consacrats a l'expressiu i al joc d'actu. 12, 13. Sem nosaltres que parlem més fort. Dans los dessins animats, és més exagerat. Excellent. C'est formidable. De tout bien, ce doublage, est-ce qu'il compte des formidables talents qui savent les Donc, c'est un monde des appareils, c'est des tournants appareils dans une autre endroit, dans un dessin animé, à quoi preste sa bouche, est-ce qu'il compte des formidables? Sui al col·legi ara és un mitjan per que continue a parlar l'occità puisque és una langue que m'agrada força i mai d'acó adore fer de teatre, donc era l'oportunitat. Aquel taller foguet possible mercès a l'associació Comptam que doblet mai de 250 films en hoc tempo i 2 minutets. Quand il y a une traç, avez vist le traç en dessous de l'oa? Une oportunitat per l'organitzatrice de l'événement. Oh! Aquí era també la toca de sortir la llengua occitana de l'escola, demostrar als droles que hi ha de possibilitats, o força possibilitats, i força, hi ha també més, amb aquella que és un astre de parlar aquella llengua, de comunicar, de rencontrar d'altre món, d'haver d'experiències diferents, com aquí el doblatge. Com que en francès és força difícil d'entrar en aquell univers. És aquí que comença la frase i aquí que s'acaba. I de què t'agrada l'humai? L'humai és le doblatge. Gràcies, madame. La bouche, elle fa des bouches différentes et és pla. Era el primer cop e voglio ensaggiare e fare dei doblaggi. L'idea di farlo perché mi amusa pla a fare il teatro e perché hi ha força gent que coneix e après l'occasion de me faire d'autres amics. Gràcies, madame. La synchronisation, les amis, c'est une balle.